La següent comunicació a càrrec de Jaume Andreu Galmés, Miquela Fortaleza Oliver i Lourdes Melis Gomila sobre una proposta d'ecomuseu de la Vall de la Nou, Manacor Petra, la posada en valor de la primera fàbrica de paper. Val, és que el teu. Bé, com que la presenta Jaume Andreu, vos conté un poquet sobre el seu currículum. Ell és llicenciat en Història de l'Art i doctor en Territori, Patrimoni i Cultura, professor d'Història de l'Art del Departament de Ciències Històriques i Teoria de les Arts de la Universitat de les Illes Balears i subdirector de CulturLab. Ha participat en diversos projectes d'investigació, congressos i publicacions relacionats amb la gestió del patrimoni cultural o sobre diferents temes com urbanisme medieval, arquitectura i cultura popular o patrimoni religiós. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc, bon dia i agrair a l'organització del Congrés haver acceptat la nostra proposta de comunicació i també, ja com s'ha comentat ara, parlaré jo, però dic que la comunicació la presentam tres membres del Laboratori de Turisme Cultural de la Universitat de les Illes Balears, Miquela Fortaleza i Lourdes Melis, que després elles intervendran en altres comunicacions també en aquest congrés. I en aquest cas jo us parlaré d'aquesta proposta d'ecomuseu a la Vall de la Nou entre els municipis de Manacor i Petra a l'illa de Mallorca. A veure, ara fa poques, diríem, intervencions, quan s'ha comentat el cas de la síquia de Manresa, hi ha molts aspectes del que nosaltres aquí anem recollint que m'ho recordaran en el que hem vist en el cas de la síquia de Manresa. Bé, en quant a lo que és la vall del torrent de Navarra, se situa, com veus, en el nord-est de l'illa de Mallorca i és una vall molt encaixada, sabeu perfectament en aquestes imatges, que queda en part dins el municipi de Petra, en part dins el municipi de Manacor. Aquí veiem diverses imatges de satèl·lit d'aquesta vall. Pensem que aquesta vall, és a dir, ja vau veure en els mapes, no és tota la conca hídrica del torrent de Navarra, que és molt més gran, és el torrent més gran de Mallorca, té més de 40 quilòmetres de llargària, sinó que la vall en si recull els darrers 17-18 quilòmetres d'aquest torrent que desemboca, com veiem en aquestes imatges, a la badia d'Alcúdia, una de les badies més grans del nord de l'illa de Mallorca. Bé, la vall del torrent de Navarres, i si agafant la denominació antiga ja des del segle XIII, de l'època de la conquesta cristiana, conegut com a la vall de la Nou, és un paratge molt singular, de gran valor natural i cultural, i així, com veurem, en aquestes darreres dècades va sent de cada vegada més reconegut. Aquí veiem, com veus en algunes també d'aquestes imatges, que hi poden destacar tant el mateix torrent, que per cert és el torrent no només més cabalós de Mallorca, sinó que és l'únic torrent que històricament ha estat considerat riu, a nivell del que diríem de descripció tècnica, ja que no s'aixugava mai. En tot l'estiu, tot aquest darrer tram que ens ocupa d'aquesta vall, aquests darrers 17-18 quilòmetres, gràcies a l'afluència de fonts, fins que arriba l'any 60 del segle XX, que se fan una sèrie de perforacions en maquinària mecànica i algunes d'aquestes fonts s'aixuguen, i així tot, molt d'anys, el torrent encara ara no s'aixuga mai. Bé, això ja ens explicarà els usos que ha tingut històricament, molt ben documentat ja des de l'època islàmica, a partir del segle X. Bé, per tant, aquesta presència humana, com veiem aquí, queda molt lligada a l'aigua. I inclús ens podrem anar molt més enrere. Per què? Perquè en aquesta vall s'hi troba la major concentració de Mallorca de jaciments arqueològics per metre quadrat. Quan dic jaciments arqueològics, no només dic sobretot els prehistòrics,
des del tercer mil·lenni abans de Crist, des que tenim l'arribada de l'home, tipologies dels primers assentaments de l'illa de Mallorca, de l'època del bronze, després de l'època del ferro, en tenim dels més importants de l'illa, com veurem, en aquesta vall. Després també hi ha una important presència romana i també molt important, i inclús avui en dia encara en podem seguir per als seus sistemes hidràulics en època andalusina. Fixeu-vos que al cap i la fi el que parlam és d'un paisatge, d'un territori històric, cultural, que el fil conductor és l'aigua. Fixeu-vos, aquest paisatge natural és un paisatge, com dic, antropitzat, sobretot especialment el manco pel que tenim estudiat a nivell documental, a nivell arxivístic, a nivell arqueològic, molt antropitzat a partir de l'època andalusina, i és un paisatge que, des del punt de vista naturalístic, és molt interessant la seva orografia, plena de barrancs, de moles, la vegetació, diríem, natural, autòctona del bosc mediterrani, combinada amb boscos de ribera, com veiem en aquestes imatges, els cultius de secà combinats amb els cultius de reiguiu, des de ja l'època medieval. I en quant a el que seria la posada en valor, que me centraré bàsicament en aquesta comunicació, en aquest aspecte, és molt important i, a més, aquesta delimitació del patrimoni natural i cultural. Per tant, a l'hora de delimitar l'àmbit territorial i paisatgístic de la Vall de la Nou, nosaltres hem hagut de tenir en compte tota una sèrie de factors que ara exposaré. Per llavors, veure quin seria l'àmbit d'aquesta proposta que fèiem de crear l'ecomuseu. Tenim nombrosos estudis que se fan ja, sobretot a partir de final del segle XX, aquí hi ha algunes publicacions, i sobretot aquestes dues primeres dècades del segle XXI. Afortunadament, la vall, des del punt de vista històric i geogràfic, ha generat molts d'estudis i sobretot hem d'agrair especialment a el que és la possessió de la vall, aquí on se troba el molí paperer, que afortunadament s'han trobat documentació que ens han permès conèixer aspectes importantíssims, sobretot documentació dels segles XVIII i XIX, de lo que va ser la construcció, els constructors, els costos del molí paperer, tota la maquinària que tenia, tota la producció, se conserva bona part de la comptabilitat, tots els tipus de paper que sortien, etc. Per tant, és, en aquest cas, un espai de l'aigua, una infraestructura hidràulica, i en concret el molí paperer, que afortunadament tenim molta documentació arxivística i també gràcies a això, en bona part, s'han vengut fent moltes publicacions. A part, llavors també tindríem, diríem, l'aspecte de catalogació i inventariat a nivell de les administracions. Aquí tenim alguns exemples. Tenim des d'elements que són BICs, com són tots els jaciments arqueològics, però, desgraciadament, els elements del patrimoni hidràulic i industrial no són BIC, en aquest cas, sinó que únicament, en alguns casos, com el del molí paperer, aquí tenim la fitxa a la vostra dreta, de la catalogació existent en vigor, que és la d'element catalogat en el catàleg municipal de Manacor. Ja dic, hi ha altres elements d'aquest patrimoni industrial vinculats inclús a la infraestructura del molí paperer que no tenen cap tipus de catalogació que se tradueixi en, diríem, fitxes de protecció, en figures de protecció. El que tenim, com veus en aquesta part esquerra, és aquest catàleg del Departament de Recursos o de la Direcció General de Recursos Hídrics del Govern Balear, que va fer una catalogació l'any 2010 molt exhaustiva, però que no se va traduir en cap tipus de figura de protecció. Això hem de tenir en compte que a vegades inventariar, catalogar i llavors com poden veure, desgraciadament, les conseqüències que això ha tingut. En quant a aquesta delimitació paisatgística, aquí veus tota la conca hidrogràfica delimitada pel Govern Balear, del torrent, i veus el que seria en verd la zona de la vall. Us fixeu, que és de res de 7-8 quilòmetres, i fixeu-vos, llavors, teniu aquí en diferents colors, en el mapa de la vostra dreta, aquestes diferents figures de protecció. Tenim el primer catàleg d'espais naturals
que se fa a Balears l'any 91, ja tota aquesta vall, aquí la veig delimitada en blau, queda a baix la figura de màxima protecció mediambiental, que és el que dèiem ANEI, és a dir, àrea natural d'especial interès i d'especial protecció. Per tant, ja veiem que a nivell paisatgístic, a nivell també diríem naturalístic, se li dona molta d'importància. A part, llavors, aquesta protecció va quedar potenciada, si volem, perquè va formar part de la xarxa Natura 2000, que encara diríem suma aquí dues figures de protecció jurídiques molt importants. Després, aquí s'hi van afegint altres figures de protecció i en vermell teniu la zona delimitada de la vall de la Nou, de la possessió, aquí on se troba el sistema hidràulic del Molí Paperer. Aquí veiem altres catalogacions que també s'han fetes. En quant a diversos tipus de patrimoni, aquí ho veus, nosaltres tenim en compte en patrimoni material, moble i immoble, immaterial, des d'història, tradicions, i llavors la diversa, diríem, naturalesa patrimonial, sobretot en quant als immobles, arqueològic, històric, arquitectònic, etnològic i industrial. Aquí veiem jaciments arqueològics, en aquest cas prehistòrics, alguns romans, el patrimoni etnològic, sobretot la hidràulica tradicional, com són les fonts. Aquí veiem els tres grans sistemes hidràulics, molt extensos, que conformarien el patrimoni, diríem, hidràulic d'aquesta vall en quant a l'aprofitament d'aigua superficial i de fonts i de manantials. En total sumen més de, en el seu moment d'esplendor, a la primera meitat del segle XX, unes, ara ho dic de memòria, unes 170 hectàrees de reguiu, més de 15 quilòmetres de canalització principals, tant de les rescloses del torrent de Naborges com de les que parteixen de diferents manantials. Aquí veig imatges, aquí veiem algunes d'aquestes rescloses, de derivació de l'aigua del torrent, alguns dels manantials, i aquí veiem ja, per exemple, casos com són aquests grans molins importantíssims que funcionen en el sistema hidràulic, com és el molí paperer i el molí draper o rober, molins de construcció dels primers anys, com veurem, del segle XVIII. Aquí tenim l'altre cas, també un molí del segle XVIII, en aquest cas un molí fariner. Hi ha molts altres manantials secundaris que també generen un patrimoni importantíssim i un paisatge molt important de reguiu, sobretot emarginat, que diríem, amb aquestes zones dependents de cada una de les vessants del tombant de la vall. Moltes sínies, més de 80 sínies introduïdes a les primeres dècades del segle XX. Llavors també tractam tots aquests habitatges. Hi ha més de 400 elements etnològics immobles, entre habitatges, espais agrícoles ramader, des dels més humils, com veiem aquí, a el que són les principals cases de possessió, les grans propietats de terra. Llavors, molt importantíssim, en aquest cas, el patrimoni de la pedra en sec, parets i marges, molt present, pedreres, també pedreres ja documentades a l'alta edat mitjana, molt importants, i després aquest patrimoni immaterial, aquest patrimoni viu, molt important, també s'ha comentat en el cas de Manresa, com és l'existència encara de l'única, a part de la vall de Sóller, de comunitat de regants que encara funciona a Mallorca, la comunitat de regants de la vall de la Nou, que és aquest patrimoni viu que hem de posar en valor en el que és aquest projecte d'ecomuseu. Allà, com també coneixeu molt bé en el País Valencià, tenim aquest clima mediterrani que ens deixa a la tardor aquestes torrentades brutals, que inclús a nivell cultural, a nivell de llegendes, tradicions, en aquest cas, en aquesta vall concret, és espectacular. I en quant a aquesta posada en valor, fixeu-vos, ja fa uns anys tenim tota una sèrie d'itineraris que se van creant, afortunadament també ho tractam en quant a accessibilitat, tota aquesta xarxa de camins de síquies principals va paral·lela a camins, en el que ja denominam camins de Siquier, camins públics, que permeten crear tota una sèrie d'itineraris que permeten veure de ben a prop, tocar aquesta aigua, escoltar aquesta aigua que cor, això és impressionant, realment, per poder fer visites com anem fent ja des de fa més de 30 anys, en aquest cas. Aquí veiem alguns exemples de visites que inclús per internet les podeu trobar penjades. Bé,
Aquesta conservació és molt difícil. Se n'ha parlat aquí sovint, hi ha hagut aquest abandonament del camp, aquests edificis, en el cas del molí paperet també ja a mitjan segle XIX va ser abandonat, però és un tema important i, a més, llavors ens trobam amb això. Tot i que són elements catalogats, quan normalment cada 5 anys el govern balear decreta o, diríem, subcontracta aquestes empreses per evitar les famoses torrentades, desbordament del torrent i venen amb maquinària pesada, cada vegada que venen, com va passar el 2018, destrueixen part del patrimoni. El 2018 varen destruir la meitat, 3 de les 6 portelles d'origen medieval. Sense anar més enllà, inclús varen salvar, me veus aquí jo, per cintant in extremis amb el tècnic del Consell de Mallorca, i varen salvar aquesta que se va construir a 1703, que és la que alimentava el molí paperer. Ens centrem nosaltres en aquesta exposició. Aquí veus les obres de construcció i llavors nosaltres, ara no me dóna temps, però sí que ho podreu veure en el text, evidentment parlar molt d'aquest molí paperer que ens centrem, que és el primer que hi va haver a Mallorca, construït entre 1703 i 1705, i durant un segle i mig l'únic que hi va haver a Mallorca, fins a mitjan segle XIX. Per tant, considerem que això el converteix en un element clau dins la història industrial, en aquest cas de la producció de paper, per l'illa de Mallorca. Se conserva molt bé la seva estructura arquitectònica, però no la maquinària en quant a producció de paper. A final del segle XIX, al principi del XX, tota la planta baixa on hi havia la maquinària se va desmantellar per convertir-lo en estables per vaques. Bé, no tornem passant, ara vos vaig passant imatges, simplement aquí anava. Aquí veus exemples del molí paperer, era de roda vertical, afortunadament el salt d'aigua encara contínuament, les 24 hores, els 365 dies, el salt d'aigua passa pel molí, aquest salt d'aigua de més de 4 metres que activava tota la maquinària, encara aquest sí que és ben visible, això també és d'agrair. I aquí veus l'edifici actual i aquí veus els interiors. Està en molt mal estat. Per tant, és propietat privada i aquí sí que ve la part de gestionador a veure què se'n podria fer. Per tant, nosaltres no dona temps, però sí que se'n podria parlar molt de veure quines dinàmiques, quines estratègies serien les més viables, tocant amb els peus en terra i sent realistes, de com poder recuperar aquest edifici i convertir-lo en centre d'interpretació de l'ecomuseu, en part com a museu del paper, en aquest cas de Mallorca, perquè no en tenim, en aquest cas, en quant a la producció de paper, no en tenim cap de moment, i per tant creiem que això seria realment ben necessari. Vull dir, hem estat fent passes i afortunadament s'ha comprat ara fa pocs mesos l'Ajuntament de Petra, la cova prehistòrica, el jaciment arqueològic més important, que està just a tocar molt pocs metres, d'aquí on hi ha la presa, el partidor que deim, que alimenta el molí, aquesta cova prehistòrica l'ha comprat l'Ajuntament. I això ja ens dona un punt de partida d'un patrimoni que passa a ser de l'administració, que ara ja estan intentant moure propostes de gestionar aquestes visites, etc., fer recorreguts, per tant, aquí ja tenim algun punt de partida. I res més. Em sap greu si m'he estès. Això és el que volíem comentar.